Ara sí. Vale, ja no podes borrar això. Bueno, pues bona tarda, moltes gràcies per venir. I jo què sé, com que sembla que tenim coses importants a fer després, doncs començo ja directament sense més històries. Tractaré de fer una presentació d'un llibre més o menys a l'ús. No està posat, eh? Bueno, hacedme lo que queráis. Por favor, esto es mío. Però com que estem així bastant en confi i tal, i ens coneixem pràcticament totes i tots, pues una mica sí que us volia destripar el llibre, no? I el procés del llibre. En primer lloc dic que aquest és un llibre que està emmarcat clarament en el centenari del Congrés de Sants, que com a fundació entre les qüestions que estem fent, doncs hi ha una part fonamental, sobretot ara que no tenim un espai propi on tenir pues els nostres llibres, on tenir en condicions exposats els nostres llibres, la nostra documentació i tot això, pues fonamentalment ens dediquem a una de les nostres vessants, un dels nostres vessants, que seria el tema de la difusió i la recuperació històrica de l'anarcosindicalisme, de l'anarquisme, del moviment llibertari. Em semblava que el 18 havia de ser l'any del Congrés de Sants, lògicament. L'any anterior l'havien dedicat fonamentalment al 75è aniversari de l'afusellament de Peiró, i en aquest pues, era la qüestió clau era el Congrés de Sants. Bueno, hem fet bastantes coses relacionades amb el Congrés de Sants, suposo que algunes ho heu assabentat, hem procurat que el barri de Sants reconegués aquest congrés, i de fet allà on es va fer ja en aquests moments un faristol que parla del Congrés de Sants i que estarà de manera permanent. S'ha fet el Rock Black Block, que és un dibuixant d'aquests genials de parets i coses d'aquestes, s'ha fet tota una paret de l'antiga Espanya Industrial, de la Casa de l'Amo de l'Espanya Industrial, amb un dibuix relatiu al Congrés de Sants. Vam fer dues sessions de debat sobre actualitat, perquè no tot era sobre el passat, i el que li estaven donant voltes era què publicàvem o què tornàvem a publicar relacionat amb això. No? Durant molt de temps vam estar a darrere de tornar a publicar el llibre del Manel Lladonosa dels anys 70 sobre el Congrés de Sants, que segurament és el millor llibre sobre el Congrés de Sants després d'aquest. Però, que, bueno, com a llibre d'història, un llibre fantàstic i demés. Però, bueno, en paral·lel, mentre que estàvem buscant, van caure a les nostres mans pues, algun llibre de l'exili, més que llibre, un fulletó que contenia les actes, contenia algunes coses més. A partir d'aquí ens vam engrescar, vam estar buscant altres coses i bueno, ens vam veure que teníem una cosa en les mans, una cosa amb una tremenda potència, no? Que és que eren les actes. Fixeu-vos, els que hem viscut els congressos moderns, dir les actes d'un congrés, de la manera són massa horrible que no sé què, però en aquest cas ja veureu que no. I sobretot és boníssim el míting, no? El míting final que fan, i sobretot és boníssim la persona que nosaltres pensem que d'alguna manera escriu, pren les notes d'aquest míting i ens les deixa a la posteritat, que no ho podem dir totalment, però gairebé segur que va ser el Salvador Quemades, que era treballador d'impremta i membre del comitè nacional que surt d'aquest congrés, i que una de les seves virtuts era que ell assistia a les reunions en les que estaven Pestanya, Peiró, la resta del comitè i demés, i prenia notes, i a partir d'allà es feia el dia següent el comunicat de la CNT, i no, una persona amb una gran virtut que agafa el míting i que quan el llegeixes sembla que estiguis davant, o sigui, que t'ho estiguin explicant en aquell moment. Bueno, ens donava la impressió de que això tenia una força brutal, i que era gairebé com un documental, i que no,
podríem deixar passar l'oportunitat de posar això una altra vegada blanc sobre negre, d'editar-lo, de donar-li pauses i bueno, respecte al que ens vam trobar, que estava tot escrit d'aquella manera, com us podeu imaginar, a banda d'un color més groc, pues, tot bastant junt i tal. I a partir d'aquí vam anar construint aquest llibre, no? Que en definitiva és un llibre que té una presentació de l'Hermen Gualgassiot, que té una introducció nostra, que una mica parla de en quina època es va fer aquest congrés i per què es va fer i què és el que passava per allà. Després té les actes, després té el meeting, té el llistat de tots els participants i els seus sindicats, no? Una cosa molt... Abans parlava el Pep per aquí, no? Una cosa tan divertida com els noms dels sindicats d'ofici, la Ideal Cristalera, la Unió de Botoneros, Inválidos la Fortuna, que era el sindicat de Pestaña, Pescadores la Oceànica, Peones la Efusió, no me digáis, eh? No, els nostres sindicats d'ara, el banc, no sé què. I evidentment tots els oficis que apareixen allà i que molts d'ells han desaparegut, no? Tintoreros i blanqueadores, constructores de carruajes i herradores, caldereros en cobre, carreteros, canteros, etc. Ens permet això, ens permet veure pol·lular per allà, de vegades ens diuen clarament els seus noms i de vegades ens diuen el delegat de tal, però si anem al davant on estan tots els delegats, pues sabem que en realitat estan parlant pues, o de Peiró, o de Seguí, o de Pestaña, o de Camil Pinyón, el que encara vam tenir l'oportunitat de conèixer, de Joan Pei, del Quemadas, del Manuel Buenacasa, que després va ser un historiador força important, sobre l'anarcosindicalisme, de Fornells, de Mira, de Piadú, de Rueda, etc. És a dir, aquí hi ha una camada de sindicalistes de Socarrel, dels quals, més que tenir una referència, que també hem fet al final nosaltres hem fet un glossari de les 20 o 30 que apareixen amb els seus noms, amb les actes, no? No de tot el llistat, perquè de tot el llistat hagués sigut brutal, però sí dels que apareixen amb el seu nom a les actes o perquè apareixen en el meeting o tal, pues, bueno, molt significatiu, no? És a dir, hi ha una gent allà molt important per al sindicalisme, per al moviment obrer. O sigui, aquest congrés, com us explicaré, és un congrés clau i això ho veiem en la categoria de les persones que intervenen, en com arriben a acords, en com es proposen, etc. També hem fet un capítol en el qual, perquè si la gent llegeix les actes i es perd en algun moment, diu, però això no quedava que la resolució era no sé què, doncs hem fet un capítol que diu quins són els punts que es discutien, quina és la resolució o la proposta de resolució que surta i què és el que s'aprova al final, que no sempre és la proposta de resolució, com bé sabeu. I després vam descobrir altres coses també sumament interessants, com és que, també en l'actualitat seria impossible, el Congrés decideix que s'han de fer uns estatuts per la CNT de Catalunya i crear una comissió que se'n va a casa seva o on sigui a treballar-lo i ho presenta després, no? Bueno, genial, no? Imagineu-vos ara discutint estatuts i que diguem, va, doncs estos tres s'encarga, se van i ja no els traiem la cosa de xavi, bueno, más o menos. Però lo fantàstic és que els estatuts de la CNT Catalunya tenien tres pàgines. Ells tenien clar que estaven fent els estatuts de la CNT i que per tant, a partir d'allà, les federacions locals, comarcals, els sindicats i tal, tenien la seva autonomia i ells únicament marcaven els elements relacionadors. La cosa bastant diferent també a la que ens passa en l'actualitat, no? Que obrim uns estatuts de la Confederació de la Península... La Constitució. O la d'aquí, exactament, i té més articles que la Constitució. I també una altra cosa curiosa, vam trobar uns estatuts d'un sindicat, perquè entrar a decir, bueno, se pasó de sindicatos de oficio a sindicatos únicos. Ah, qué bien, qué fácil, ¿no? Però clar, com ho fas després això, no? Com organitzes a la gent i com fas que els diferents sindicats d'oficis no es posin de cul una vegada que estan dintre del sindicat únic i tal.
Bueno, pues en concret que vam trobar els de la pell i també els teniu aquí dintre, també força interessant. I després és el Comitè Nacional el que decideix com s'organitzen els diferents sindicats d'ofici en els sindicats únics. I també bueno, trobareu algunes sorpreses interessants, no? Que alguna us comentaré després. En quin moment es fa aquest congrés? No? Bueno, per donar algunes referències històriques i de situació. Es fa, estem gairebé al final de la Primera Guerra Mundial, però ells no sabien que estàvem al final de la Primera Guerra Mundial. Ells portaven 4 anys patint una guerra mundial. No? Una guerra mundial que no havia afectat el Regne d'Espanya, perquè el Regne d'Espanya suposadament es va declarar neutral, però que sí que havia afectat i molt a les ciutadanes i als ciutadans, i especialment, com que ens referim a Catalunya, als de Catalunya. El fet de no participar activament en la guerra havia possibilitat a la burgesia industrial catalana uns mercats que fins ara no tenia. És a dir, la burgesia catalana estava fent, pues, per exemple, els uniformes dels exèrcits, estava fent qüestions relatives a l'alimentació, estava abastint territoris que en aquells moments estaven en guerra i en el qual les seves indústries o no podien produir o havien sigut directament destruïdes. I això crea un canvi radical en la societat catalana. Molta gent es ve dels territoris més de les comarques, més de l'interior, de les muntanyes cap a sobretot Barcelona, Sabadell, Terrassa i tal, a treballar, i que se suposa que serà un treball senzill i ràpid i fàcil d'accedir, i crear pues, una proletarització que no es coneixia a Catalunya fins a aquell moment, almenys no en aquelles dimensions. No? Però, com us podeu imaginar, no tots eren flors i violes allà. És a dir, per una banda teníem una burgesia que obté uns beneficis brutals, però això no es correspon amb els salaris ni amb la carestia de la vida de les treballadores i els treballadors. No? Perquè us feu una idea, els augments dels salaris del 14 al 18 serien d'un 10%, mentre que l'augment dels productes bàsics va ser d'un 40%. Hi ha una dada que no la posem en el llibre, que l'he trobat després per la... l'he posat després per les presentacions, és que hi ha un organisme de l'Ajuntament de Barcelona que editava un fulletó en aquella època i que planteja que el salari mínim vital en aquell moment a Barcelona havia de ser de 10 pessetes i la majoria de la gent que tenia feina guanyava entre 4 i 6, o sigui que us podeu imaginar les diferències. No? Això és fàcilment entendible perquè no era només que els productes industrials s'havien encarit perquè es podien vendre a l'estranger molt bé, sinó que també els productes bàsics s'havien encarit, perquè evidentment fora també es volien taronges i patates i coses per l'estil, i no només això, sinó per exemple carbó o altres qüestions de caràcter bàsic en aquella gent, en aquell moment per a la gent. No? La burgesia catalana no invertirà els beneficis en millorar la seva indústria. Hi ha novel·les fins i tot de l'època, La febre de l'or i tal, i altres novel·les que ens ho expliquen. Josep Segarra, per exemple, en diverses de les seves novel·les, en el que es dediquen és a especular, a comprar accions, a anar a cabarets i teatres i coses d'aquestes, a comprar terres, a intentar casar-se amb gent de la noblesa i llavors afegir títols a la seva jaqueta, no? Clar, amb perspectiva, per tant, era una perspectiva marcada d'alguna manera per atur, en aquell moment ja comença l'atur perquè ja l'exportació no és tanta, carestia de la vida, crisi de subsistències, inflació, salaris baixos i condicions laborals, com us podeu imaginar, bastant deficients. A nivell polític i laboral, què passava? Bueno, pues la CNT i la UGT en l'any 16 havien fet el pacte de Zaragoza signat per seguir Pestaña per la CNT i per Largo Caballero, Besteiro i Barrio per la UGT. On està?
Bueno, no, yo no diría, pero bueno, no sé. Y ahora es que sí que me entraré. Y se me ha hecho una vaga general el divuit de desembre, vaya, del 16 amb força èxit. Estem en plena etapa de lo que s'anomena la restauració borbònica, és una cosa molt particular d'Espanya. Sempre estem restaurant borbons, és una cosa que ens agrada molt, restaurant borbons, la cosa fonamental. I en aquell moment s'estava en la restauració... No, deu-me això. No, jo crec que m'he escoltat. Això hi va bastant. Sí, ja està. El 17 és un any més convuls, o aparentment més convuls, i torna a haver un altre manifest, TNT, UGT, al març, que diu la vaga ha anat molt bé, la vaga de finals del 16, no ens heu fet gaire cas, aquí continueu, si no modifiqueu coses sortirem a una altra vaga general. L'exèrcit s'havia començat a moure, hi ha una cosa que es diuen les juntes militars, i alguna gent dintre de l'esquerra pensava que, bueno, hosti, per primera vegada tindrem l'exèrcit al nostre costat, evidentment no, com sempre, i una vegada que el rei ja es va contentar, es va augmentar el salari, que és una cosa que a un militar no li importa, perquè en realitat el que li importa és la pàtria, i quan li augmenten el salari ja van deixar, diguem-ne, de queixar-se. I després es va fer una cosa molt divertida, que és l'assemblea de parlamentaris, que és que tots els parlamentaris, diguem-ne, que no pertanyien als dos grans partits que s'anaven tornant, és a dir, el PSOE-PP de l'època, diguem-ne, doncs van decidir congregar-se a Barcelona. Van durar molt poquet, es van juntar al Parc de la Ciutadella, va venir la Guàrdia Civil, i van decidir que se'n tornaven cap a Madrid, que millor ho trobàvem una altra cosa. Amb la qual cosa el moviment obrer una vegada més es va trobar sol, davant de la situació econòmica, de la situació social i de la situació política. Aquesta vegada la vaga no va sortir tan bé, entre altres coses perquè el PSOE va pressionar bastant a la UGT perquè la tirés endavant a l'agost d'aquell any, i llavors no tota la CNT no la va secundar a tot arreu, en alguns llocs sí i en altres no. Bueno, va acabar, on es va fer molt va ser en tot el sector ferroviari, va acabar amb molts ferroviaris a la presó, i la cosa no va tirar massa endavant, llavors, bueno, encara això va esperonar més a determinada gent de la CNT amb la necessitat de fer aquest congrés, no? Tot això us ho explico una mica per veure com arribem a aquest congrés. De fet, portaven, si us sabeu, us ve de gust mirar la Sòria Obrera de l'època, porten des del 16 determinada gent escrivint en Solidaritat Obrera o en Tierra de Libertad o en actes o en mítings la necessitat de fer aquest congrés. Aquest congrés tenia com tres eixos fonamentals. Per una banda, hi havia una crítica a que hi havia moltes societats obreres a Catalunya però molt disperses i no relacionades entre elles, molt de població, molt d'ofici, i per tant un dels objectius era fer un congrés no exactament de la CNT, ells ho presenten com un congrés obrer, fer un congrés del conjunt d'aquestes societats obreres. En segon lloc, la següent preocupació és que la manera en què s'organitzen a partir d'aquestes societats obreres d'ofici no és la millor manera per enfrontar-se amb una patronal que ha avançat molt més que ells, i en aquell moment, per exemple, ja existeix Fomento Nacional del Trabajo, i és a dir, que s'han organitzat no només a nivell de Catalunya, sinó a nivell estatal, llavors hi ha molts dels sindicalistes de l'època que estan posant això sobre la taula, és a dir, nosaltres continuem lluitant contra el patró que tenim més a prop, l'amo de la fàbrica i no sé què, i aquí resulta que aquests s'estan organitzant ja sideralment, no? I nosaltres continuem amb la nostra coseta. I tercer element, ells consideraven que no es podia continuar amb reivindicacions de curt abast, no? Plantejades únicament
en el tema dels salaris o de millorar determinades condicions laborals, sinó que s'havia de començar a tenir un programa reivindicatiu i propositiu més gran i que enfrontés realment amb el sistema, no? No només amb el patró en concret, sinó amb el sistema. Bueno, després d'haver-ho intentat en el 17, que no els deixen perquè hi ha un estat d'excepció i per tant no ho poden fer perquè hi ha estat d'excepció, al final aconsegueixen fer-lo en les mateixes dates en el 18, que serien del 28 al 30 de juny del 1918 a l'Ateneu Racionalista del carrer Vallespir de Sants, que en l'actualitat no existeix, però bueno, ja ha quedat allà un espai amb una valla i un faristol que hem aconseguit que posin. Per què l'Ateneu Racionalista de Sants? Perquè l'Ateneu Racionalista de Sants era molt significatiu per al moviment obrer, i per al moviment llibertari i per al moviment anarcosindicalista. No? A l'Ateneu Racionalista de Sants hi havia un mestre que es deia Joan Roger, que era deixeble de Ferrer i Guàrdia, i que utilitzava la seva mateixa pedagogia, la mateixa forma de fer. De manera que al matí tenia classes diurnes per nens entre 6 i 14 anys, nens i nenes entre 6 i 14 anys, on es treballava, hi havia classes teòriques, però sobretot hi havia molta cosa pràctica, moltes sortides, conversa reflexiva, oratòria, etc. Però a la tarda, de 7 a 10, obria per a persones entre 16 i 60 anys o el que fos, i es convertia en una escola d'adults. Escola d'adults en les que es treballava sobretot, i això és super avançat per l'època, no? Es treballava sobretot a partir del debat, o sigui, es proposaven temes, aquests temes la majoria de les vegades tenien relació amb el que aquells treballadors i treballadores necessitaven o veien o patien, i sobre això es feia tot un debat i al final del debat cadascú havia d'intentar plasmar la seva impressió del debat o tal per escrit. No? Era una manera d'aprendre a fer oratòries, aprendre a escriure. Era un Ateneu que tenia 700 llibres, que per l'època era una cosa superpotent, i a més, també imitant a Ferrer, els diumenges feia unes sessions obertes de debat i de presentació de nous avenços tecnològics, algunes vegades, i altres vegades pues de lluites socials i sindicals, etc., no? El que fos en cadascun dels moments. Dir que, per exemple, sortint d'un d'aquests debats, Peiró patirà el primer atemptat, no? Sortint d'un d'aquests debats i anant cap a casa seva. Per tant, com veieu, perquè això també vull que ho aneu veient, no us ho diré tot des del començament, la intel·ligència amb la que es va muntar aquest congrés. No? Primera posada en marxa, doncs per posar-lo en marxa anem a un Ateneu, a un Ateneu Escola Racionalista. No? Som els nostres, estem a casa nostra. Tot i que no era dels edificis més grans que ells podien haver retès, per agrupar 155 delegats de 137 sindicats d'ofici, 11 federacions locals, algunes federacions comarcals, etc., que representaven aproximadament a 73.000 obrers i obreres. Ho teniu al començament, ja veureu que alguns dels sindicats d'ofici diuen 343, vol dir que segurament eren 343, altres diuen 500, doncs algú no s'ha fet dubtar, de que a lo mejor no eran 525, pero bueno, y eso. De fet, hem contrastat després alguns llibres de memòries i hem arribat a que hi ha alguna gent que arriba a dir que en comptes de 155 delegats eren 164 i en comptes de 137 sindicats 153, però el que diu 157 no parla de federacions, per tant és possible que estigui confonent una cosa amb una altra. I sí que hi ha una cosa que us descobriré, perquè no tenim cap problema, esperem que de totes maneres compreu el llibre. Hem reproduït tal qual com ens venia els noms de les persones que anaven com a delegats. Si algú una mica avispat pot veure que després surt nomenat un tal Joan Pei
com a membre del Comitè Nacional i que no està entre els delegats. Per tant, alguna cosa hi ha que està malament a les actes, en la relació. Per tant, el Joan Pei tenia que haver estat en el seu sindicat i no està. Nosaltres ho hem volgut respectar perquè ens semblava que havíem de respectar la font que havíem trobat. No? Bueno, segona cosa superinteressant és com organitzen què s'ha de debatre. No? I evidentment no se'ls acudeix posar punt 4, acció sindical de la CNT pels propers 4 anys i no sé què. Punt 5, acció social de la CNT per als propers 4 anys i no sé què. No. S'estan un any en què els diferents sindicats d'ofici i persones poden enviar propostes d'ordre del dia en forma de pregunta o d'afirmació, més o menys, a partir de la SOL. I llavors allò comença a créixer, no tant com s'imagineu, no, perquè bueno, eren bastant assenyats. I al final acaben amb 55 preguntes, més o menys preguntes, la majoria són preguntes. 55 preguntes, bueno, pues diuen, pues vale, pues, orden del dia del Congreso, 55 preguntes. Les organitzen en 8 agrupaments en funció que tenen a veure amb determinades coses organitzatives, amb altres, etc. I a partir d'aquí queda fet l'ordre del dia del Congrés. I és un ordre del dia totalment pragmàtic. Quan dic pragmàtic no vull dir que no toqui temes de gran rellevància, sinó pragmàtic. Per exemple, l'agrupament 1 té més coses, però us diré la pregunta o la qüestió més important. L'organització ha de ser en base a l'acció directa, múltiple o mixta. I després venia, les polítiques professionals poden representar un sindicat, com potenciar la sindicació entre els camperols, pam, pam, tot així, no? L'agrupament 2, funcionament de la publicació Solidaritat Obrera. És necessari un carnet confederal, la qual cosa vol dir que no en tenia. Cal unificar els comitès propresos en un de sol. El tercer agrupament, és necessari constituir els sindicats únics de RAM. Com actuar davant del sindicat d'ofici que no s'integren en el sindicat de RAM i en la federació local, etc. No? Quart agrupament, conveniència de crear escoles en tots els sindicats. Com fomentar l'ensenyament racionalista. S'ha de cercar una forma mancomunada de caràcter general per a la fundació d'escoles, etc. Cinquè agrupament, mitjans per aconseguir la unificació del proletariat. Necessitat de fusionar CNT i UGT. Sisè agrupament, conveniència de modificar els estatuts de la Confederació. Creació d'un comitè consultiu i d'estadística. Setè agrupament, com aconseguir que amnistin els companys presos o perseguits i altres. No? I vuitè, era una mica el calaix de sastre, actitud davant la militarització dels treballadors, constitució d'un sindicat de peons a Barcelona, etc. Altres coses. No? Bueno, a partir d'aquí, també podeu llegir aquí que comencen les sessions en 3 torns, matí, tarda i nit, durant 3 dies a tope, al canyón. Veureu que canviaven també l'ordre, és a dir, que si un tema no estava prou madur, pues es passava a un altre tema i després es tornava a rediscutir i tal. I a partir d'aquí veiem bueno, els principals acords. No? L'acord fonamental, evidentment, del Congrés de Sants, pel que és més conegut, és pels anomenats sindicats únics, que es crearien aquí, es donaria aquí el vistiplau per als sindicats únics. És a dir, es passava dels sindicats d'ofici als sindicats